Molt bona nit. No us puc donar cap ni ninguna de les benvingudes, perquè fa 54 dies Comtessa Pardo Bazán va morir. Ha estat ferida de mort. Avui és l'últim episodi. En efecte, és un dia de dol, però a la vegada és un dia molt significatiu. ¡Era broma! ¡Era broma! ¡Era broma! ¡Era broma! ¡Era broma! Molt bé, molt bé. Estamos en la carretera. Salut, salut. Sí, sí. Molt bé. Aquí el Virreo. Bueno, aquí tenim avui. Què tenim avui? Doncs Bueno, potser ens tenim arriba- aquestes 4 persones i ja el Xavi no. Avui tenim un problema, que és que el Xavi no ve, és a dir, que l'estem esperant, encara no ha arribat, però havíem de començar ja, perquè si no teníem problema al toque de queda, estem aquí esperant el Xavi. I res, el que passa és que... Què passa, Juma? De fet, ha tornat la tristor en aquesta taula, perquè, com bé acabem d'avançar, estem esperant el Xavi. Benvinguts a Comtessa Pardo Bazán. Ara aquí, estimats i estimades oients, us podeu imaginar la sintonia habitual. Mola aquesta sintonia, que hem improvisat avui. Sí. Aquesta cançó encara no ho hem dit mai, tio, i sempre dic, ho hem de dir. El tema, si algú vol escoltar sencer, amb el que solem introduir i la variant que avui ha aparegut, és un tema d'un poema del poeta Pep Sanz. Poeta amic. Poeta de poetes. Poeta entre poetes. Poeta de poetes, tema putema. Exacte. El tema es diu... Ojo, busqueu a aquí el Spotify joc. un tema que es diu Putema, de Pep Sanz, i res, és el tema. Bé, Xavi Gallemí. Xavi Gallemí avui és un dels dos personatges. Qui ha matat, avui que estem en aquest setting, comentava ara l'Albert que estem en un setting a Agatha Christie, qui ha matat a Xavi Gallemí? Qui ha matat a Xavi O per Gallemí? què Xavi Gallemí no ve? Xavi Gallemí, jo tinc la teoria de que està a l'Eixample ara mateix prenent-se cafè. Cafè ara, Cafè ara, una d'aquestes cruïlles. De fet, ara... Acaba de pondre's el sol. Sí, Sí, hora, poc de cafè, no? Però... Per situar també l'oient, és que estem en un espai molt... Algú ha estat assassinat, clarament. No sabem si aquí, en alguna part de Catalunya, ara mateix algú ha estat assassinat. Això segur, només per aquesta estètica que ens envolta. jo per justificar. considero que la persona que no està aquí té alguna a veure amb el crim, necessàriament. I és part d'aquesta narrativa nostra, també, no? Volem mostrar al oient, volem mostrar també a l'espectador, no només en paraules, sinó també a nivell visual, no? Que l'ausència és presència. I en aquest cas dona peu a pensar, Xavi Gallemí, la seva absència, de que ha format part d'un assassinat, l'assassinat de la Comtessa Pardo Bazán. En honor a aquesta mort hem celebrat aquest petit funeral a l'entrada del podcast i tenim una senyora que beneirà en nom de la Comtessa Pardo Bazán aquesta taula rodona. Una taula rodona com la taula del Camelot, que era el castell Policia social. on estaven els Els cavallers, no? cavallers, sí, sí. I on eren els cavalls? És com els grans oblidats de la història. Sí, tio, els hem discriminat a saco. A l'estable, no? Sí? Els cavalls estan a l'estable. El cavall és el símbol de la poesia. Avui, 21 de març del 2021, és el Dia Mundial de la Poesia. De què més és el Dia Mundial avui, Juma? Que abans m'ho has dit. És Amb una Dia paraula molt Mundial il·lustrativa. dels neurodivergents funcionals. De la neurodiversitat funcional. Això mateix. Molt bé. Vale. Sí. I de què- No i de has què- fet i de servir què aquesta més? paraula abans. Eren d'una altra cosa, Del tiramisú. Del tiramisú. Avui m'ha dit el Rafa que avui era el Dia Mundial del Tiramisú. Podeu escriure el vostre Dia Mundial al comentari. El que voldrien que fos. Sí. De fet, al proper podcast inaugurarem una secció que es diu el Dia Mundial, que presentaré jo mateix i La pots fer quan hagis
acabat la de Nostradamus, no? Sí, t'anava a dir que tu de fet havies de fer una altra secció que... Escolta'm. Bueno, però... El Juma va crear un hype quan vam planejar aquest podcast originalment, que hi hauria una secció sobre fent profecies de Nostradamus cada dia una. Les profecies ja han estat fetes. Mai cap. Bueno, però per la gent que no la sàpiga, tu les havies de treure a la llum. Però la llum ha de ser cridada. Per tu, no? Jo la crido cada dia. Em desperto al matí i crido la llum. Aquests arguments de místic mandrós. És com el típic autoajuda en el paro, no? Bueno, sí. Doncs, si voleu, faig la primera... No puc fer perquè el llibre està a casa vostra, però... La propera ja... T'ho portes preparat. Estigueu atents. Però Juma, qui era Nostradamus? O sigui, jo no sé, jo només conec el nom de Nostradamus, però no sé quan va néixer. No sé quin segle és aquest home. No puc afirmar-ho amb la rotunditat que m'agradaria. Sé que és a l'època medieval. Ell, abans que profeta, era historiador. Aquí es pot dir que tot profeta, en el fons, tot historiador és un profeta, perquè la mirada que un aboca cap al passat és una crida... T'estàs autodesignant profeta? El Juma sempre ha aspirat a ser profeta, sí. Bueno, Juma és historiador, perquè no ho sàpiga, de l'audiència. Nostradamus també era historiador, deies? És historiador i poeta, que són justament probablement els dos afluents que convergeixen en la profecia. Escolta'm. Sí, parlant de dir... En la professió de professar, de profetitzar. Sí, us en recordeu aquell jugador de basquetbol que es deia Dueñas, que tenia pèls Ostres! al sobaco però invers? El coneixem, el Dueñas, un dels grans jugadors del Barça. Espera, jo tinc una anècdota amb el Dueñas. El sobaco lateral. El sobaco, en comptes de Back créixer-li sobaco. a dins, sí, això, per fora. Sobaco. Molt bona aquesta. Sí, a la part de l'ombro, darrere, tenia una mata de cabell. De fet, era una persona molt antiestètica. Tenia 3 nuques. No, l'antiestètica no, però no cuidava l'estètica tant, potser, com ara aquests futbolistes o esportistes que cuiden tant la imatge. Dueñas estava molt per sobre, es nota que era una persona molt més profunda, molt més humana, que estava, doncs, repeteixo, molt per sobre d'aquesta estètica. Juma, abans que continuïs amb Dueñas, que sàpigues que jo fa 15 anys, o 16 anys, o 17 anys, fa molt, ¿vale? Vaig trobar-me el Dueñas a la Maquinista de Barcelona, a un centre comercial, i va ser flipant. Estava el pavo sentat, i sentat ja era immens. M'eix més de 2 metres, estava amb la seva filla, i és un tio encantador. Crec que és un dels tios, i ho dic de veritat, que és dels tios amb més cor i amb més sensibilitat del Futbol Club Barcelona. I no sé si encara, a dia d'avui, segueix a la cantera d'allà formant els xavals, perquè realment és pura vocació. Un dels grans jugadors de bàsquet del Barça. Jo sé que era comentarista, però no sé si està ficat... Fotia uns triples i uns taps que increïbles. Sí. Llavors, què dius del Dueñas? No, Dueñas és com el símbol de la profecia, no? És un gran cos, una gran matèria que s'apareix sobre el buit. I no és que l'ompli, perquè tota matèria apareix, però una aparició tan contundent com que expandeix sobre el buit un nou buidatge. Enlluerna, Dueñas a l'equip, no? I és una persona que, al ser més alta que la majoria, pot veure molt més enllà, no? Pot veure el que passa darrere les nostres fronteres. Això, volia dir exactament això, gràcies. Va, llavors, tornant al senyor amic nostre, el profeta Nostradamus, de quin lloc del món, on el podem situar? Si obrim Google Maps, per on ens podríem passejar amb el Street View per trobar una escultura seva, ni que fos? El Miquel ho sap. No, la veritat és que no ho sé. Ningú sap d'on és Has fet com el gest de... No sé per què, escolta'm, que jo ho sé. per què em sona que va ser francès, pot ser? A mi em sona que és Aquisgrán. Aquisgrà en francès. Això és massa concret, eh? Aquisgrà, és a dir... Jo patró, aposto. Jo Però deixo... en quina part dels antics imperis europeus de les èpoques on et mous cau Aquisgrán? Aquisgrà ha sigut sempre un territori en disputa, llavors era... Clàssic Aquisgrà, no? Sí. Imperi Partint carolingi. que tots sabem. És on Carlemany va ésser coronat pel papa. L'any Aquisgrà. 800. Això sí que aquí sí que puc entrar en aquesta part anterior. Miquel, entra A l'any- Dueñas un altre cop. Carlomagno va ser, això me'n recordo, però és típica cosa que te'n recordes, com a nen pringat que no sap estudiar història, aquest tipus de datos, año 800. Sí. Com no t'oblides. I en aquell moment Carlemagno. l'imperi romà d'Occident seguia on fire. D'Orient.
I d'Occident. D'Occident feia 324 anys que no existia. Com, i fer història a la inversa, no? És a dir, no dir l'any, sinó... A partir d'una data random, no? Quan fa el breakdown? Quan fa el mental breakdown a nivell de societat a l'Imperi Romà L'imperi Romà, el mental breakdown el fa el 33 després de Crist, que és quan comença el cristianisme. Aquí és quan es fa el mental breakdown de l'antiguitat i de l'Imperi Romà, quan desapareix. Una cosa, què passa amb contestica? Ara, quan mor, oficialment, no? 476. I què és el que dona oficialitat a la mort de l'Imperi Romà d'Occident, cuya capital era Roma i tots hem estat? No? Saps quina era la capital de Roma en el moment en què mor? La capital de l'Imperi La Romà... capital de l'Imperi Romà, en el moment en què mor, 476, en el que mor... Occident. M'ho vas dir tu, de fet? Jo no t'ho T'has oblidat? vaig dir. Tu m'ho vas dir. Espera, Ràvena. Fa molts anys, quan vam estar a Roma, justament amb tu, em vas dir, però saps on molaria anar? Ràvena. I em vas dir, Ràvena. I vaig dir, per què? I vas dir, va ser realment la capital de l'Imperi Romà. Com va... I que ja hi ha uns mosaics, l'inici també una mica de l'Imperi d'Orient, va tenir després aquesta influència, els orientals ho van recuperar. No recordo si és exactament el 476, sé que es va traslladar quan va ser invadida, o sigui, es va ser invadida Roma abans pels invasors. No ho sé, estic aquí trepitjant el terreny del Juma, pots complementar. escolta'm. Sí, bueno, estem de fet tots trepitjant un terreny que hagués estat molt fàcil anar a la Wikipedia i veure amb 2 línies, no? D'on era Nostradamus, quin any va caure... Però tornem al joc de la narrativa. encertar dades. El Nacho abans estava dient que hem de fer una narrativa d'aquest assassinat, que una narrativa que és, si no, una disputa de poder. Què som, si no, nosaltres 4 éssers seguts aquí disputant el poder de la Viquipèdia, que és un poder sobre el coneixement que li ha estat atorgat de forma totalment arbitrària, sense sentit i això, mediocre. Bueno, al final la Wikipedia és un conjunt de gent que De merda, de l'espanyol. Un conjunt de gent que ha tirat del que deia altra gent en llibres, de lo que deia altra gent en documents, han tirat i han escrit el que és ara mateix la cultura més mainstream i popular, que està tota en una plataforma que és Wikipedia, que gràcies a Déu, no té anuncis, que gràcies a Déu està alliberada del circuit comercial. Són els putos amos, I de fet tu, Miquel, vas escriure un article, no? A Wikipedia? Ah, sí? Jo vaig escriure un article a Wikipedia? Sí. Miquel, has escrit un article a Wikipedia? Jo he escrit un article a Wikipedia. Com que ens estem enterant tots de coses. No? Tothom estem descobrint coses que nosaltres hem fet. D'ell mateix, no? A mi em sona que tu vas escriure un article sobre un avantpassat teu. No, vale, jo vaig corregir un article. Vas corregir. Vaig canviar una lletra. Un avantpassat meu que estava escrit amb Rossi i latina i el vaig canviar per Y. Arturo del Valle Rossi, poeta de la generació del 27. Perdó, i és que m'he dit malament el nom. Adriano del Valle, crec que es deia. Adriano del Valle Rossi. I res, sin més. Perquè llegint un llibre que va escriure el meu besavi sobre la història de la família vaig veure que hi havia aquest personatge, el vaig buscar a la Wikipedia i vaig veure que estava mal escrit. I el seu fill ens vam escriure per Facebook en plan que en veritat crec que el teu pare aquest no era el cognom correcte perquè van canviar, el seu avantpassat havia canviat la lletra per una Y per la moguda napoleònica. No, però no vaig arribar a escriure cap, però és cert que jo personalment soc molt fan de Wikipedia, molt fan. Nosaltres vam néixer, ara en dia, per alguns dels nostres seguidors que ens tatxarien de boomers en general per tot el nostre comportament en aquest podcast, els nostres estimats seguidors zetes. Infels. Ojo, Infels no, tio, que tenim d'Infels. Infels encara no. Insult desviat, no? Com sin más, coses... Què podem dir d'aquests? Perdó, o sigui, Incel quin és? On va, Incel? Incel és... A l'escala de... Són els homes... Involuntary celibacy? Celibacy, exacte. Vale, no és una generació. No. Pensava que deies una generació. Són 4 Incel. Està just entre boomers i millennial, no? Vale. És una cosa molt de... Tenim una generació, diguem-ne, Z, o una generació que va per sota la nostra. Nosaltres som més grans, no?, que els Z. Millennial. Estem a la frontera, segons per qui som Z. Estem a la frontera. Jo sempre he vist que era millennial, no? Nosaltres seríem, i a més, generacionalment i pel tipus de vida que hem patit, perquè l'hem patit, és molt millennial. És a dir, el nostre tipus de patiment és bastant corresponent, crec, sempre ho he pensat, quan fa les típiques diferències, són bastant... Tenemos el estigma de los millennials. Crec. Doncs dintre d'aquesta generació... Com el Padre Pío, no? És a dir... Tenim una marca ja als nostres canells. Però tot això estava sortint perquè anava a dir alguna cosa. Digues, Sí, és a dir, tota aquesta generació, però el de dir
boomers, recuperem fils. no sé què, Jo controlo per què ho fils. estava dient? Nacho recupera fil, tu ves pensant el fil que has deixat. Nacho, tanquem. recupera fil. No, recupero fil. No, que els incels, és que ens és superinteressant parlar dels incels. Sí, els incels un rato. és un tema molt interessant. Involuntari celibacy, un grup de gent que es victimitza del fet de no poder follar. És a dir, que jo sóc celibat no perquè no vulgui, sinó perquè la realitat imperant m'ho impedeix. Es dona una sèrie de característiques, es prioritzen coses que jo no tinc, fiquem-nos a la mentalitat d'un adolescent que no pot follar, i es ratlla amb el món. I llavors es crea una mena d'identitat víctima de jo no puedo acceder a... És fer política de ser un pringat, no? Potser sí. No, això és molt políticament Però correcte. a mi el que em sorprèn és és a dir, quan veus 4 tios que estan al marge, que no són 4, són molts més, al marge d'aquest circuit de seducció més humana, més social, aquest circuit de seducció d'entrar dintre un panorama afectiu, social, d'entrar a la societat a través d'aquesta via, quan veus que aquests desviaixats no són 2, sinó són uns quants que es poden organitzar i trobar-se una etiqueta, incel, comença a preocupar quan veus una organització dels pringats, entre comilles per això fa por, per això és un grup entre comilles que la gent pringats, perquè a vegades també... Sí, per això, que ho he dit per tocar els collons, perquè gent d'entrada que té hi ha una aproximació diferent de la confrontació, que és la d'assumir que hi ha un patiment allà darrere, no? I hi ha un patiment. Però potser no s'ha comentat que el que per mi el tret característic dels incels i el motiu pel qual és un tema és que no és més gent que no pot follar, poso cometes, que té algun tipus de bloqueig emocional o que li ha tingut mala sort, sinó que la conseqüència d'això, perquè hi ha molta més gent que haurà tingut mala sort o que si més no li ve de gust i que no ha tirat cap a formar part d'aquest col·lectiu identitari que en el que es basa és que la forma de correspondre a aquest no poder follar és amb misogínia extrema, fins al punt de que per dir dona diuen femoide, com per considerar una cosa no humana. És a dir, em veig tan separat del món femení perquè no he pogut accedir a aquest món de forma física o tal, perquè he estat rebutjat o el que sigui, que la meva forma de defensar-me és un odi extrem. I el que sempre m'ha sorprès més d'aquest col·lectiu és que això és explícit, és a dir, que reconeixen que la causa és el fracàs sexual, que era la típica cosa que abans es deia, no? És que eres un machiro, o sigui, o ets misògin perquè, que és absurd, no? Però bueno, que ets misògin perquè ha tenido mala suerte i tal. Però que ells ja porten aquesta bandera, en plan, sí, pues como no, como tal, y soy celibato involuntario, ¿no? Como si más no puedo, y entonces odio al otro tal, i ja genera aquesta bola de no puedo, però els grups d'incels a Facebook, que és el que va una mica alertar a la població de que existia això, són grups on la gent parla no sé, de com matarien una dona, quasi, no? I hi ha una mena d'odi extrem molt xungo. Clar, el problema d'aquest grup és que han creat moltes idees, han creat molta ideologia que després l'extrema dreta n'ha begut. I jo el que penso i m'aterroritza una mica és com en la societat actual on, diguéssim, no hi ha unes estructures acollides en la societat on et donguin sentit com a individu i la responsabilitat d'integrar-se i de donar sentit és tan individual i tan forta, aquests discursos tenen una acollida. Tots els que tenen a veure amb despreciar l'alteritat tenen una acollida que és terrorífica, no només pel racisme i tal, sinó per tot aquest nou masclisme que s'està retorçant amb unes idees molt xungues, que són molt noves, que són molt del segle XXI, és terrorífic. Però que és terrorífic és que els que pensen aquestes idees són penya que es reconeix en això que has dit el Miquel. L'altre dia vam fer un reportatge a la tele i sortia un tio que deia així en plan totes les noies roses guapes que m'heu dit que no, ara us mataré, no sé què. Pues aquest gilipolles imbècil que mereix la mort, bueno, no sé què mereix, però a ver quién da más, no? Contesto amb la mateixa moneda. Les cartes sobre la mesa. No, però clar, això no és xungo en el sentit que no causa influència en la gent. El que causa influència és tota aquesta misogínia que desprèn i que crea moltes idees. Sí. Quan parlàveu d'aquest col·lectiu, no he pogut evitar en recordar-me d'un altre que també, no sé per què ho he relacionat, però és un col·lectiu sobretot que funciona al Japó, no sé si a altres països de fora també, que és la gent que està l'enca voluntàriament a casa, que té un nom que m'estava intentant recordar, que no me'n recordo perquè és molt llarg. Està connectat. Ja, és un bon link perquè perquè m'ha semblat com molt japonès també aquesta idea dels incels i tal, no? Que vés a saber que potser allà també hi és. I sí, hi ha gent, però que jo sàpiga
bueno, no fa mal, està allà, no? I es tanca voluntàriament i, bueno, sí, bàsicament molt relacionats amb el tema de videojocs i... Bueno, parlant d'aquests col·lectius, i no m'amoïna d'aquest tema, Albert, és que em sobta la narrativa que es crea del rebuig. És a dir, quan algú accepta que és rebutjat i que no forma part d'una majoria imperant, accepta aquest rebuig i no de manera callada i silenciosa i dolorosa, sinó en veu alta per trobar altres rebutjats i crear un grup intentant forçar una solidesa que després pugui confrontar aquest grup que de l'inici t'ha rebutjat, no? I això és el que em sembla fascinant, aquest cridar, clamar en veu alta, m'han rebutjat, aquesta poca vergonya, no? És com aquesta tercera fase del dol, no? No només t'ha patat a la cara, no només ho és petit, sinó que ara vols sobreposar-te. Aquesta mena d'arrogància adolescent o... El que es va... En la pel·lícula Joker, una de les coses per la qual en el seu moment la van considerar perillosa era perquè semblava una mena d'apologia dels incels. És a dir, que el personatge Joker semblava que encarnava molt bé tota aquesta frustració, perquè no, és una frustració que en el fons, i per això jo crec que se'ls ha d'intentar, no sé com dir-ho, no entendre en el sentit de la merda que hi ha allà, però bueno, que és gent amb un patiment que explica una mica la situació, no? I hi ha una cosa més social, jo crec que no té a veure només amb les dinàmiques de gènere, sinó hi ha algun tipus d'abandó de sistema, hi ha una falta de sentit, que és el que aquí a Comtessa venim a intentar corregir. A Comtessa hi ha una crisi de valors a la cultura occidental. A Comtessa estem fent una proposta d'una societat humanista elitista, anarcoaristocràtica, amb rei però sense rei, no? Com era això? Amb rei decapitat, volem un rei decapitat. Això. Però que mani, però no? un rei, però decapitat. Un rei decapitat que mani, que prengui decisions. Perdó. Decapitat. Però decapitat. Un rei, però decapitat. Que sempre que es parli del rei ja sortia algú dient però decapitat. Una monarquia que funciona així. Mai l'arribes a tallar el cap, però que el rei ja surt com mig culpabilitzat. I diu, bueno, jo assumeixo que demà o en algun moment m'hauran de tallar el cap, però mentrestant vaig fent. L'altre dia vaig veure una pel·li que em va recomanar l'Albert, Postenebres Lux, del Carlos Reigadas, un mexicà, que hi ha una escena on el tio fa una cosa impossible, però jo em vaig ratllar perquè pensava que era possible, perquè ho vaig veure i és en aquell moment que quan veus una imatge, la imatge et dona els límits d'allò possible i tu creus. Però que un tio que es vol suïcidar i s'agafa el cap i se'l creu. Cau la puta! Em va amargar la puta nit. Em vaig haver de posar una pel·li després. És increïble, tio. Increïble, extraordinari. Amb la pròpia força, no? Amb la pròpia força, amb la que ja estàs mort, segueixes. Sí, tio, però és molt violent veure aquesta puta escena. No mireu aquesta pel·li. Subsegueix, és a dir, arriba, aconsegueix el seu propòsit. Ho aconsegueix, és molt, molt ràpid. Seria possible? Ojalà tenir... Som molt... A part de boomers, som uns letrites de mierda. Fa falta aquí el típic metge, que sempre va molt bé per aquestes coses. Sí, que aterritzi la idea de si anar al gym, fer bíceps a saco per arrencar-se el cap, té sentit o no. Tio, no perdeu el temps. Me estoy preparando para un suicidio ético. Els acomplexats que aneu al gimnàs per voler suïcidar la vostra ànima, sisplau, deixeu de forçar la maquinària. Bueno, el tema de Japó. Bueno, Jumar, si vols tancar un dels teus fils, si vols fer un cordó a la sabata d'aquest podcast... No, que una altra persona que em va recomanar aquest director, que és metgessa, si veu aquest podcast, ens pot fer el comentari... Jo he pensat en aquesta persona, quan he dit el clàssic metge al qual recorrem. Si aquesta persona veu el podcast, que comenti si és possible o no tallar-se el cap. I sobre el Japó, una petita cosa que deixaré aquí del que heu dit, tot el que comentàveu m'ha recordat un personatge que es diu Tigre de Bengala. Si algú sap qui és, un personatge o un animal? Un senyor que es diu el Tigre de Bengala. En Miquel sap qui és, no, si fas memòria. Sé qui és. No saps qui és el Tigre de Bengala? Potser sí, Jo és que el primer que quan has dit això m'ha vingut... He estat a punt de plorar, quasi. M'ha vingut un flash a la Madalena de Proust en mi cara. I res, ha vingut el primer llibre que em van regalar mai per Sant Jordi. Era un llibre que es deia El tigre de Bengala, sí? Que era un llibre jo era un friqui dels animals de nen i tenia més en aquell moment una dèria pel tigre, per exemple, i era un llibre cosas de todo imágenes sobre el tigre de Bengala
i vaig ser molt feliç. No sé què se n'ha fet d'aquest llibre. Hòstia. Però has dit Doncs, això i no podia estar pensant en Tio, res més. que com ara no té cap mena de sentit que expliqui aquesta història. No, va, qui és el que és una tendresa que ens ha commogut a tots. Qui és el Tigre de Bengala? L'Albert parlava d'aquest moviment de nois que es tanquen a casa i això m'ha recordat que en la indústria pornogràfica del Japó hi ha moltes actrius, però només hi ha 7 o 8 actors. En Japó, que és un país que té molts més habitants que Espanya i França junts. I molts més vídeos porno que habitants. Sí, i moltes més fílies rares que habitants. Però només hi ha 7 I o 8... molts més píxels en els vídeos... Bueno... tot això. Però només hi ha 7 o 8 actors, si vols, parla. Un píxel... Píxel sobre una polla, però que sigui de color negre el píxel. O sigui, vull dir, d'una persona japonesa. Un píxel colado. Sí, no, en plan, Tots els píxels són negres. Si es actor porno, depílate la polla, ¿sabes? O sea, a menos... O sea, dice que te ponen píxel y puedes prescindir de depilarte los huevos, pero por favor, depílatelos. Bueno, Gima, continua. Bueno, la cosa... Tu sí que tens el riure més boomer. Javier Reverte, ¿no? Riure super boomer, tio. Javier Reverte o Pérez Reverte? Javier Reverte Riure és... trapella Javier Reverte és una forma de dir Pérez Reverte i quedar bé. Però que tots sabem que vols dir Pérez Reverte, però és com massa dir. Però tots sabem que vols dir allò, saps? És Javier Reverte. És un soft. Javier Reverte és un soft Pérez Reverte, no? És Pérez Reverte en soft. Més maco, més agradable. Més líric. Tio, sí, líric. Més Tio, exòtic. empàtic. Javier Reverte és un periodista i escriptor espanyol que ho ha patat o ha triomfat sobretot per escriure llibres de literatura de Descansa en viatges. paz. El Kapuscinski espanyol. Bueno, Kapuscinski era un periodista polac vinculat amb el conflicte, amb la guerra, amb els conflictes, incidències geopolítiques, i és un tio que s'ha ficat en aventures, viatjant pel món, intentant explicar com estava aquest món de la Guerra Freda. Aquest és Kapuscinski. Deia que Javier Reverte és el Kapuscinski espanyol. No sé fins a quin punt. Javier Reverte Pots dir massa, no? ha viatjat molt, ha fet molt de periodista, però És un sibarita. ha intentat explicar l'alteritat, no des del conflicte, com ha fet Kapuscinski de manera brillant, sinó des del disfrute. Des del disfrute, no? Sí. Disfrute, és un una paraula vividor, que no? És un tio que va a Àfrica, a los bares, a los buenos bares de Bueno, es fica Àfrica. per tot arreu. Sí, Per tot que arreu. és el típic que va a un país molt així, però diu, a ver, os voy a contar un poco, ¿no? Este hotel, ¿qué tal? Em penso que es pot fer una teoria del pas al temps sobre la parla, el cos, l'educació, la cultura de cadascú a partir d'aquesta arqueologia de la paraula. Estic fent servir paraules molt estranyes, perdoneu-me oients avui, però no, que si avui estem dient sibarita, d'aquí 20 anys, quan seguim fent el podcast, direm canallita, per dir exactament el mateix. He dit una tonteria molt gran. Nena, saps que sóc un sibarí... Bueno, Això és una no, has dit una tonteria molt gran, Juma, per l'amor de Déu. Jo, perdó, és que em va entrar un moment perquè estava pensant Tots ens estem... tot això i el Xavi, com va? Està venint? Sabem alguna d'ell? Bueno, el Xavi jo crec que està preparant-se amb 2 personatges Que haurien de sortir avui, no? Sí, que havien de sortir avui, que potser que tot i que no sortin, com a mínim doncs deixar una mica presentar no presentar, però vull dir dir-los als nostres oients que treure'ls el dubte de Què coll està passant? de què coll està passant, per què no estem mencionant aquests personatges, no? Clar, perquè els porta el Xavi. El Xavi porta els personatges, sí. Porta les paperetes. Sí. Sense paperetes no hi ha... Sí, bueno, de fet un dels personatges el podria portar físicament perquè està viu, però sí. I l'altre es pot dir que el Xavi l'encarna, en certa forma. Si l'altre personatge és algú del grup, és precisament el Xavi. Llavors hi ha aquest doble combo de viu i encarnat. Doble combo que no té cap mena de sentit, però és un doble combo si ho plantejo amb aquesta, anava a dir, hipotenusa, però vull dir sintagma. És un double shot. Un double shot. Tio, anem amb el tema dels japonesos aquests. El tigre de Bengala, no? Tigre de Bengala. És veritat, Juma, ja me'n recordo. He connectat, però no sabia que seia tigre de Però tu Bengala. encara tens un pil allà que has de recuperar sobre Em fa pena barrejar aquest tema, sí, però no recordo quin era. Vés pensant. Vaig ficar en context. Soc tan boomer que perdo la memòria. El Jum ha dit tigre de Bengala, l'Albert ha dit que és un animal,
el Miquel ha dit que és un llibre i tu has dit que és una persona, un personatge. Sí, gràcies per dir que és una persona, perquè arribes a dir ell diu que és un animal, ell diu que és un llibre i jo dic que és un actor porno i se'n va la merda la meva persona. Gràcies, és com l'acte d'amor més maco que m'has donat avui, però si el Tigre de Bengala és un actor porno i hi ha només 7 actors porno. És el tema, que hi ha moltes dones, no? Sí, llavors els actors, doncs, com que han d'estar a tope, no? Llavors, el més reputat, el més conegut... El que més aguanta. El que més aguanta, el que més vídeos fa al dia, li diuen el Tigre de Bengala. I aquesta és la història, que la sé més que res perquè vaig veure un documental amb el Miquel. Sí, per això ja he connectat. No, i és cert que hi ha una èpica amb aquest personatge, perquè és cert que el que més, justament per aquesta manca d'homes actors porno a Japó, probablement l'actiu més valorat dins d'un actor porno a Japó és la resistència. O sigui, la capacitat, no?, de poder... Sí. La polivalència. La capacitat de fet, el tio era... poder gravar molts vídeos seguits. Sí, clar, el tio sin más, jo digo, tengo mucho aguante, i cal... I es fotia protein com si el membre fos un múscul... Bueno, és un múscul, el membre, però com que... Està computat? Sí. També podríem preguntar... Sí, necessitem el metge aquí, no? Si vol fer un segon comentari i confirmar-ho, però... No, pare, sí, és un múscul, val. No sé. De fet, estem parlant de polles, no? És el múscul... És el múscul que més aguanta, si no m'equivoco. Jo pensava que era la mandíbula. És el múscul que més sang pot acumular. Això, és que jo tenia entès que era sang. El Fernando Alonso obria les nous fent així amb el... Amb el coll. Bueno, el Fernando Alonso és una excepció i la sang la té més al coll que el Bueno, és igual, no seguim perquè estos andares del senyor segueix. Però que és veritat, tio, que si et fiques per exemple a l'aigua freda, sent un home, això és sorprenent com el membre que estem parlant es pot fer tan petit que se'l pot arribar a ficar fins a dintre, no? Pot arribar a generar una forma còncava. Hermafrodita. Pot arribar-te a entrar cap a dintre. El teu cos pot arribar a xupar com un cargol. Com un cargol. Però en altres contextos, doncs allò pot sortir com aquest micròfon, no? Doncs és curiós quanta sang pot acumular allà. És un múscul, sí. És un cartílag. Ojo, metge. També. És un os. Debat. És un os, no és un os, és un cartílag. No és un cartílag. No és un cartílag perquè el cartílag sempre té algun os, no? No, és com un os més flexible. És una extensió d'un os més flexible, com la punta del nas, per exemple. Com l'orella. Com l'orella. L'orella és el típic cartílag. El paradigma de la cartilaginositat és en tant que orellesca. Sí. Increïble. Però jo com historiador encara diria més. Historiador de les polles. No, dels cartílags. Els cartílags són aquella prova, aquell enclau, no sé com es diu això, com aquell eslabón perdido que ens confirma que... Vestigen. Res, digues, perdó. Que els mamífers venim dels amfibis. Sí o no? No, però queda puta mare. Els tentacles de la història arriben fins a aquesta etapa. Però és que el ser humà ve de la gamba. Prehistòrica. El ser humà ve de la gamba. Sí. No només ho diu... M'agrada aquesta frase. Jo recordo que jo de petit anava amb la meva família a missa. De petit. Eres chico de missa, eh? Anava amb la meva família a missa. Eres de esos. I si algú vol explicacions, doncs mira, ok, que em suda la polla. Em suda la polla, vale? Ok. A la missa de la família, ok? És que ets algú d'explicar em suda la polla. Has juntat... És que ets el puto amo en aconseguir paroditzar lo boomer. Has juntat les dues frases més boomer. De pequeño iba a missa. I això me la suda la polla. No, jo si vull vaig a missa, em suda la polla. I també he anat a mezquites i em surti dels collons. Bueno, anarquia espiritual i sexual. És que avui s'ha d'agafar tot amb pinces, tio. No puc parlar amb tranquil·litat, tio. Perdó. Que fot una pinça a la polla, jo? Si m'anava una mesquita amb la polla a l'aire... Bueno, cada dia petit anava a missa i recordo que amb la meva innocència de parlar d'aquests temes, no? Pues des de la credulitat absoluta, perquè no podia qüestionar-me res, un cop vaig anar a un veí que no estava gens vinculat amb cap tradició espiritual i vaig dir al veí doncs, que els homes veníem de Déu. Jo era molt petit, que ens havia creat Déu, veníem d'Adam i Eva, etc.
Sí. I aquest pavo, aquest veí, que era més gran, que era 2 anys més gran que jo, en plan coño va dir, sí, el ser humà ve de la gamba, tio. De la gamba. I jo pensava que ho deia en conya, fins que recentment vaig llegir un llibre que es diu 12 Rules of Life, que parlava de les gambes també, i vaig començar a indagar la relació de l'home i la gamba, i hi ha més literatura que la de Jordan Peterson sobre la relació entre ser humà i gamba. Tot això em recorda aquella cançó de Bailar la gamba. Crec que... La bamba, no? Potser? Para bailar la bamba. És aquesta la cançó. Sí. Oh, no és aquesta la cançó, no? El podcast més accidentat que hem fet. Llavors, què passa, Miquel? Els seguidors del teu amic Peterson, justament crec que s'anomenen ells mateixos, no? Lobsters. Però crec que lobster no és gamba, en qualsevol cas, és langosta, no? Exacte, sí. I crec que, no ho tinc molt ben entès, però crec que a part d'això, no? Jordan Peterson fa servir l'argument de que hi ha jerarquies, no? Hi ha entre jerarquies les langostes, i que és una mostra de que poder. les jerarquies són necessàries. I són prèvies al capitalisme, perquè clar, hi ha aquesta vinculació entre el capitalisme i les jerarquies, no? Sí, I diuen que encara que es trenqui el sistema, encara que caigui el sistema capitalista, hi ha certes veus que poden indicar, parlant del que deies tu i replicant el que deies tu, Miquel, es podria parlar d'una certa tendència humana o de l'ADN, una certa tendència pues això, del nostre no, conscient, inconscient, la nostra pròpia naturalesa més innata, tendir cap a certes jerarquies. Sí, El poder és part de la selecció i de la supervivència, que és el que més aspira qualsevol criatura temporal. Per al·lusions, Juma? Prova que estigui per al·lusions, no? És que Com es diuen els japonesos que es tanquen a una habitació? Com es diuen els putos japons que es tanquen? no sé què, Novi, acaba com amb... Novita Novi. No, és que s'assembla a algo com Novita. L'escriptora, no em venia el nom, però sí, Mariana Enríquez, la que hem citat més un cop, jo crec que hi ha en aquest programa, i que recomanem ardientemente. I que convidem a venir al podcast. Seria una passada. Per Escolta, Mariana Enríquez, si usted escucha este podcast, le fletamos un avión de Buenos Aires a Barcelona para participar en esa mesa redonda. Sí. No, que, bueno, això, escriptors o escriptores vives ara mateix, aquí trepitjo el terreny del Xavi totalment, perquè és el més fan, jo crec, de la Mariana aquella. On està el Xavi? I vaig tindre el plaer d'anar-la a veure amb el Xavi, acompanyant el Xavi a un podcast on participava la Mariana. Però és que no se m'ocorre un altre viu o viva que per mi, que em sembli més interessant, que estigui ara mateix en actiu. Bueno, té un conte que es diu o sigui, que va sobre això. És un autor de terror, en qualsevol cas. Té un conte de terror a partir d'aquest personatge, i crec que el conte es diu com aquest terme japonès de la gent que es tanca a una habitació. Però ara no ho connecto. La gent que es tanca a casa, aquests japonesos que es tanquen a casa, ho fan voluntària o ho fan involuntàriament? A veure, noi. Aquesta és la pregunta més antiga que s'ha fet mai. ¿Son lliures huevo la o gallina. no? Estamos condicionados. No, lo que està clar, bueno, almenys jo tinc molt clar, és que si no tinguessin pantalles no es tancarien a casa. Perquè aquests és una gent que viu de mirar, bueno, els videojocs, de jugar a videojocs, de mirar pantalles, de tal. No els veig com els eremites del segle XXI, la veritat. No t'arriscaries en aquesta analogia. Un article acadèmic universitari que defensi això dels eremites, t'imagines? Són els nous, la nova... Algú hi haurà algun tipus de religió al voltant de lo virtual com a forma d'espiritualitat, d'anticarnalitat, o sigui, és el més proper que tenim a sortir del món carnal, no? De la presència és el món virtual, i podria passar algun tipus d'espiritualitat en aquesta línia. Hi ha un capítol, de fet, ara que penso, de Cowboy Bebop, una sèrie anime que us recomano, que ens va posar l'Andrés, seguidor d'aquest programa. Sí. El seguidor castellano parlant. No pensava que la recomanaries. Ja, bueno, però l'he recomanat, ho he fet, ja està. Aquí s'han de recomanar, coses. Aquí, obriu la llibreta. Quan obriu aquest podcast, no només obriu el podcast, obriu la llibreta. Aquí tothom ha d'obrir les cames, és el primer que hem de fer. Aquí venim a fer... Prou. Anàvem a contractar amb una cosa que era... Recupera el teu fill.
dels japonesos. Del Cowboy Bebop. El Cowboy Bebop, alias Tigre de Bengala. La religió virtual i la no presencialitat. Penso amb l'Albert això, que potser no hi ha una connexió i que en efecte és una d'aquestes patologies modernes i que per tant encara no sap, però alguna de patològic té perquè és una cosa que es pateix en el sentit de és voluntari, en el mateix sentit que és voluntari, no ho sé, és que clar, que és voluntari, no ho sé. Però que el ser massiu i el poder establir uns patrons és cert, a partir de certa aparició tecnològica tal, hi ha gent que comença a agafar més pànic a la interacció amb la realitat o més desinterès, hi ha una barreja de pànic i desinterès i que els impulsos que t'ofereix la vida, els més interessants, consideres, estan aquí. I per què dèiem abans que estava connectat amb els incels? Perquè hi ha aquesta mena de rebuig a intentar viure de forma honesta, no? O sigui, t'ha fallat en algun sentit, consideres que t'ha fallat, perquè aquesta és l'altra, ¿no? Que abans es comentaba es un colectivo que como nos ha rechazado un colectivo nos unimos. Bueno, te ha rechazado alguna persona del colectivo a la que tú asocias con el colectivo porque colectivizas a la gente, ¿no? Porque somehow tiendes a hacer esto. Clar, també està el cadascú com es pren les afrentes personals i com se les pren de forma ideològica, que és el que sol tendir a fer l'extrema dreta, que és intentar crear ideologia a partir d'experiències personals, ¿no? Experiències que són opiniones que tu tienes sobre el mundo, intentar crear una ideologia col·lectiva. Però sí que el punt que veig en comú entre incels i això, que no sé si és una patologia o un moviment social, no sé si també tenen grups a Facebook, no sé com va això, però bueno, que sí que veig aquest fracaso de lo real. I aquí és on hem de deixar d'estigmatitzar a la gent que ho pateix i llevar l'enfoque a lo real. ¿Nos ha fallado la realidad? Esta es la pregunta. Extraordinari. El mundo extraordinari, real Miquel. tiene un problema. M'agrada molt com ho planteges. I si em permeteu, faré dos plantejaments hiperràpids. El primer plantejament. La vida és un misteri. Aquesta és la realitat, aquest és el centralisme que ocupa el nostre viure. Però les estructures d'acollida, allò que fa que l'animal que som estiguem acollits en un altre, que és la societat, han fallat. Fallen. Aquestes són la família, el veïnatge i la religió. No, això estàs fent un bon anàlisi. La família, com a institució tradicional, ha fallat. Jo crec que estem en un només bon ens moment. queden les famílies lèsbiques i monoparentals com a sortida de tot aquest drama. I jo crec que estem explorant, i això normalment es veu com una cosa tràgica des de segons quins àmbits de la societat o des de quins àmbits de l'anàlisi, però jo no, jo ho veig com un moment d'impàs de canvi cap a noves formes de corresidència, de familiaritat. De creixement, Sí. que és l'única sortida. Famílies lèsbiques, entre els homes també. Parelles lèsbiques d'homes, com a sortida. Perfecte. Sense sentit. Jo, allà on hagis d'estar, jo estic. Tot això fa una banda, aquestes coses han fallat, llavors què fa la penya? Pues... El segon statement, quin és? On volem anar amb tot això, sisplau? On volem anar? On estem anant? Ens estem perdent. Acaba la frase. No, escolta, ens estem anant. Sisplau, no, sisplau, parem, no, sí, no? Sí. Bueno, el que dius, Miquel, també del japonès. Els japonesos aquests. Hi ha un rànquing del tio que té la polla més sòlida, no? Però que el Tigre de Bengala es pot córrer o no? Perquè és que pobre Tigre de Bengala és el record més maco de la meva infància. Més sòlida. Destrossant la intimitat del Miquel. Has dit més sòlida? No, clar, una cosa... Ai, perdó. No, clar, què passa? No, dius, hi ha un problema amb la realitat. Som uns intels de merda. Sí, és que per això jo m'agraeixo molt i sabia que entraries pel costat de les condicions materials de possibilitat, però volia fer una crítica a la realitat ja en termes metafísics, és a dir, fora de lo polític. És igual, el sistema capitalista, molt bé, està molt malament, però això ja és evident. El problema, la realidad en tanto que constructor, en tanto que obra de Dios o del azar, sigui qui sigui, ha fracassat. És un projecte fallit. Sí. Però ha fracassat per aquests pringats. No, ha fracassat per tots. Albert, per tu també ha fracassat. Per tu també ha fracassat. Perdona, a mi hi ha realitats que m'agraden. Vale, sí. I el símptoma són
aquests japonesos de nom misteriós i incògnit que es queden a casa i la sortida són els matrimonis lèsbics i Tinc en compte... concertats. Concertats, això em recorda l'escola concertada. Concertats en el sentit de forçats. Ah, vale. Matrimonis... Bueno, res. Quan hi ha tants joves, siguin d'on siguin, estaven ficant el context Japó, que es tanquen, jo no Gran qüestionaria... país, Japó, que estem aquí. Jo no qüestionaria la realitat, perquè quan més d'una persona comparteix una mentida o una ficció, aquesta ficció passa a ser real. I quan més d'un usuari comparteix una pantalla compartida, encara que sigui en un videojoc, allò passa a ser real. Llavors, fins a quin punt estem nosaltres ficcionant les seves existències dintre d'aquestes habitacions? Fins a quin punt estem estigmatitzant-los i tancant-los en una habitació quan ells realment pensen Clar, aquí es tracta que de- estan campant per una de les planícies del League of Legends, d'aquest videojoc tan popular. Sí, sí, aquí estem sent uns boomers, és l'aposta, l'estigmatització del món virtual sense cap mena de comprensió de que potser ens supera en molts sentits. Potser estan vivint vides que nosaltres ni ens atrevim a somiar perquè no ens hem atrevit a obrir la porta d'aquestes habitacions. Jo, perdoneu, però el vídeo que vaig veure, que vaig conèixer aquest col·lectiu, aquesta gent, ja us dic jo que no envegem les condicions que té aquesta gent, perquè ensenyaven un tio que vivia Això queda empirisme. en un quarto de, no sé, de 20 metres quadrats, que tenia tot fet una merda, que no sé quina olor deuria fotre allà, que s'estava menjant els seus noodles i que després posava tot el dia a l'ordinador i després, no sé, en algun moment deuria cagar, deuria fer les coses, i allà al costat tenia el llit i es fotia al llit. La vida, un dia així, dia següent així, dia següent així, dia següent així, que no sortia ni al parc. Però perquè estem partint de la perspectiva de què és el que passa en l'entorn físic, no? Sí, I clar, sí. tu et preguntes per això, però la pregunta és què passa dins aquesta pantalla? Sí, però el tio... Què passa dins d'aquesta pantalla pot ser molt interessant, però el tio no està 24 hores a la pantalla. Bueno, està 23. Ha de comprar la merda. Però l'hora que està fora de la pantalla... Quin infern. Quina merda de vida. Albert. Els primers eremites eren aquells i aquelles que van agafar les coses, se'n van anar al desert, van fer una cabanya, segles 3, 4, i van retirar-se de la vida. Què feien si no estar 23 hores davant la pantalla que era el cel i cagar i menjar una hora al dia fora de la cabanya a la intempèrie? Dintre. I viure amb la seva pròpia merda. En la seva pròpia... Quina és la diferència? Segurament que no menjaven noodles. Perdó. Estava pensant en Diògenes, que és abans el sap dels... Vale. Diògenes el cínico. Bueno, res, que aquest crec que era famós per cagar, viure una mica la seva pròpia merda, no? Vivia ja dins del propi... Jo crec que és el que estava també a la seva campanya, o el que estava a la seva barraca, que va vindre un jefe... Alejandro Magno. Alejandro Magno, i li va dir... Clàssic ¿Qué crossover te puedo ofrecer, sí. señor Diógenes? Gran anècdota. Y Diógenes iba a decir, si te apartas, por favor, que me puedes ofrecer el sol si te apartas porque me vas a hacer sombra con tu puto face. Això va dir, en aquests termes. Sí, en aquest rigorós grec. De fet, hi ha una malaltia que es diu síndrome de Diógenes, que és acumular molt moltes interessant, coses, que és molt de guardo mis joyas aquí y guardo este... Guarda símbols. Guardo las joyas del container aquí també. Sí, és que no sé si és joies el que sou. Jo crec que... El meu germà la té, tio. Però està molt vinculat, però bueno, si vols... El teu germà té, Sí. Em vol posar aquí a fer un... Diagnosticat. Sí. Jo conec una persona que també veu aquest podcast que és una mica Diògenes, però tampoc la vull assenyalar. Ja, potser m'he passat. Sí, potser és pobre. No diguis quin nom, Vale. ara hi haurà el dubte. Tu tens diversos germans. Sempre que els nostres espectadors escrivin amb un germà teu es preguntaran és aquest o no, però com ell no queda tan estigmatitzat Pots dir el meu si és germà com el meu amic, saps? Sí. Pot ser Un un germà amic meu. que és un germà. Llavors... Home, és una malaltia, o sigui, que és un tema seriós, és un tema que hi ha moltes famílies patint, hi ha molta gent amb demència, El Juma pateix. Vull dir molta que gent amb falta de està intentant memòria. obrir-se i... molta gent necessita acumular tots aquests símbols perquè potser els hi falta memòria per retindre'ls al seu cap, no? És que ho passa més malament la família que el pacient. Llavors, Juma, tu ets família, no? D'una Jo persona. soc família. Tu ets un patidor realment de... Sí. Vols compartir alguna més? Després dels anuncis seguim. Val. Sempre m'he preguntat a la connexió, quan ho has dit, ho vam discutir amb aquesta persona que pateix síndrome de Diògenes que conec,
vam tenir el debat, ens preguntàvem quina és la connexió entre la paraula síndrome de Diògenes i el filòsof, perquè la gràcia d'aquest senyor, justament l'única conclusió a la que vaig arribar podia ser el fet aquest que sol dir que acumulava, segons alguna de les fonts, la seva pròpia merda. El seu propi caos. Clar, perquè era l'únic que acumulava, perquè no tenia res, tampoc. Exacte, la gràcia d'aquest tio és que no vivia sense res. Era el cínico, el padre de los cínicos, cínico, l'únic cínic coherent que ha existit, perquè llavors el cinisme és una forma d'hipocresia extrema. Però l'únic cínic de dir, vale, realmente me la suda todo, pues me la suda todo de verdad, ¿no? Llavors el tio vivia en un barril i ja està, i aparece Alejandro Magno i apártate que me tapas el sol, no? Com? Quina és la connexió entre una malaltia de la gent que justament el que tendeix és a acumular, a no voler desempallegar-se de la brossa, inclús? Quina és la connexió? No ho sé, ens ho preguntàvem. La falta d'acte. Pensava que anaves a arribar a alguna que jo justament tenia que sempre em sembla estrany a l'origen, potser té un sentit, potser és un altre Diògenes, pot haver més d'un Diògenes. N'hi ha un altre que és Diògenes Laercio, que era un biògraf, però no, potser hi ha Has més. obert una porta i no m'he arribat a cap lloc. Has obert una porta Era un tocar els collons. i hem trobat un japonès jugant a la Play. Parlant de Japó, Obrir la porta, obrir la porta, mai saps a què pots trobar, però una de les opcions és un japonès jugant a la Play. però després diu... T'imagines que s'expandeixen com formigues pel món? Bueno. No, però no ho he vist mai. Per desestigmatitzar el país, no passa només a Japó. És d'aquestes coses que com Clar, van no, molt adelantats... sisplau, No, sisplau. perquè s'està estenent... Com van molt adelantats, passa això, no? Exacte. Com van molt adelantats passa abans, però està passant a altres llocs. I sobretot, aquest és el perill. és molt preocupant. Es contagia, qui contagia aquesta malaltia no necessita sortir a l'habitació, evidentment, perquè llavors seria una malaltia molt contradictòria. La contagia a través d'internet. Escriuen missatges privats i diuen, oye, ¿por qué no te quedas en la habitación? ¿Qué hay fuera? No hay nada. Escúchame. Tot això en japonès, en rigorós japonès. I llavors la gent, en Bolívia, en el seu rigorós japonès, escolta aquestes paraules i es contagia. Poca broma que Bolívia no, però al Perú hi ha molt fill de japonès. És veritat, sí. Ostres, a quin lloc del món, juga? Perú. La president, una família de presidents i presidentes Fujimori. La barreja japonès amb qualsevol altra raça Sempre funciona. em sembla, surten uns sexis que flipen. Sempre funciona, nunca falla. Unes paibons i uns paibons. I uns paibons. Tot, de tot, Sí. surt de tot. Jo vaig conèixer, de fet, una barreja entre japonès i grec. Un xaval molt maco. És que japonès grec ja és top, no, next level, puto Next amo. level. Jo vaig conèixer diversos japoleiros, Què és un japoleiro? Brasileño? brasileñ japonès. I evidentment és que, clar, no pots demanar més. Dios. No pots demanar més. Mare de Déu. Ipanema. Gent que viu a una realitat virtual, gent que viu a una anomenada, des de la nostra perspectiva, ficció. Aquesta gent, quan mor, aquesta és una altra. Nosaltres, quan morim, què? Perquè nosaltres, si tenim si hem trepitjat més terreny virtual que real, quan morim, a nivell virtual també s'ha de crear certa celebritat, no? Llavors, l'única manera d'humanitzar i de treure part de la ficció i beneir-ho en realitat aquest espectre tan estrany que és internet, que és el món online, és fer certament certs rituals. De fet, recordo que va morir un xaval de la meva universitat i la gent entrava al seu mur com a forma de despedida de Facebook, que es despedia a través de Facebook. No sé com ho veieu allò, sé que us sembla. És allò de que quan en un capítol de Crims veus que diu, bueno, vam entrar, ja només obrir la porta, feia una olor i tal, perquè clar, que aquesta gent quan es mor, si tothom el felicita bueno, el felicita, no, perdó Congrats. tothom li dona el condol per internet, però Li dona el condol al mort. bueno, no ho sé com ho fan, no sé quin és el procediment. Em sap greu. Ja ens explicaràs què tal Si necessites qualsevol cosa. No, però Dale like. on vull arribar és que qui obre la porta de la seva habitació real, no de l'habitació del LOL, Sí. Home, Probablement sigui un policia. sí, probablement sigui un policia que fa uns dies un veí l'ha trucat i escolta, que sento una mica d'olor aquí, perquè ningú ha anat a visitar aquest home Això és trist. o aquesta dona, bueno, dic home perquè jo crec que la majoria són homes, durant 2 setmanes. El gran problema jo crec d'això, que és això és un gran problema, que el món virtual, si vol competir, és a dir, si vol que nosaltres boomers de merda no el denigrem,
com a clarament, i ara sí, fora la posició irònica que adoptava abans amb l'Albert, jo aposto, evidentment, pel món presencial, i m'és igual ser un boomer de merda, però poques coses pot oferir... Bueno, és igual. Si el món... Calla't la boca, no? Si el món virtual vol competir amb el món real, una cosa que haurà de solventar real, no? és què passa quan et mors amb la gent, com s'entera? És a dir, que això és una putada, perquè ho vaig veure en un comentari... El teu perfil, clar, és que... La gent, és a dir, a menys que algú entri, però si tu estàs sol, imagina't una persona realment solitària, perquè aquest fenomen es sol donar amb gent que el manté la seva família, el problema és aquest, no? Per això s'acaben quedant sols a una habitació perquè s'ho poden permetre. O tienes rentas que te cagas, que no sol ser el cas, i menys a Japó, que s'està ja guanyant el pa dia a dia i tot, et manté la família, no? I no saben com sortir d'aquesta situació i et va mantenint. Llavors sí que en aquest cas podrien descobrir que estàs mort. Però arribant a l'extrem, que probablement arribarem, la gent que aconsegueix, per exemple, treballar per internet, no? I, per tant, era el cas d'aquest tio del reportatge, era un creador de videojocs. Clar, llavors sí que realment pots viure sol al pis, no necessites tenir interacció amb ningú que no estigui al món virtual. Sí. Vale, quan et mors, el que passarà és que simplement deixaràs d'interactuar. La gent no té per què saber... Clar, i la majoria d'amics que fas... Ha sortit al món real. Sí, o s'ha canviat, o ha deixat aquesta xarxa, perquè no hi haurà una única xarxa que és internet, no? Que jo crec que volaria parlar amb tota la ignorància d'internet, no? Segons s'encantés, a internet hi ha com més d'una web, no? Sí. No és com que tu entres i ja l'internet tothom es coneix, sí, sinó que es veu no? Que hi ha pots trobar el que vulguis. Hi ha LOL, tu poses una paraula Facebook, sí. Hi ha Google, sí. Hi ha WhatsApp. Molt ciència-ficció, no? Sí, de mitjan segle XX... Hay como varios tipos d'internet, sí. No? Si ho entenc, és a dir, pots entrar com a diferents tipus d'internet. Vale, pues llavors molta gent pot pensar és que això ho vaig veure perquè vaig entrar, a vegades intento entrar en aquesta realitat i entendre, perquè en veritat m'apassiona, estic anant aquí de boomer, però em sembla molt interessant i com és tothom, molt boomer, també està apassionat. He perdut molt de temps a YouTube, com molta gent, i vaig arribar a perdre temps, em va recomanar un vídeo que era què passa, bueno, era com un curtmetratge que estava bé, el que descrivia, que és una persona muere y en el funeral viene su mejor amigo, que es una persona conocida por internet y nunca se han visto. I com la família el tracta. Era molt interessant el tema. Que guai. Clar, la gent sap. Sí, alguna vez no se habló de ti, però clar, tu aquí pintes o no? Aquesta pregunta, pintes o no? Però realment era la persona més important de la seva vida. Era amb qui més estava parlant. Vale, però llavors hi havia molta gent que comentava als comentaris, tot eren gent que tenia molts amics a internet, que s'havia emocionat molt, no? Mi vida es en internet, lo entiendo. ¿Sabes? Este drama me pasa... Mi familia no lo suele entender, si les cuento que tengo amigos que son realmente amigos, y eso ho puc entendre, abans hi havia gent que es feia amic per cartes, pues tengo amigos que son, a través de este juego hemos empezado a hablar un montón. Potser coneixeu algun cas, jo estic pensant que conec casos. D'amistats reals. Fora del rotllo Tinder, no? Fora del rotllo Tinder. No, clar, per exemple, el rotllo videojoc, ja conec gent que ha conegut altra gent, no? Via internet i tal, per videojocs o per tal, sí. Pues la majoria de gent feia comentaris dient lo más triste es que si esto me pasara, o sea, si yo me moriría, los amigos que tengo por internet no se enterarían. Bueno, això. I que és veritat, és molt trist. No s'enterarien, no passaria com en el cas d'aquest curtmetratge, que d'alguna forma aquest amic d'internet ho pot saber. En aquest cas potser és gràcies a que el tio sí que els hi parlava als familiars d'aquesta persona, no? Llavors se poden contactar. Però si no, que és el que sol passar, la gent no sol explicar tengo este amigo en internet, en un videojuego, als seus pares, bueno, no sé si es fa o no. Però es quedaria ja penjat i la gent no ho sabia. És possible que hi hagi algun tipus d'alerta de... s'ha mort? Com ho sap la web? Clar, la mort... O ha d'entrar un familiar i aquest familiar... Clar, aquí haurien d'entrar una cosa ja legal de dir que la policia, bueno, la policia no sé qui fos, notifiqués, que seria molt absurd. Els amics virtuals. Notifiqués a les xarxes, als perfils d'aquest tio, no? Aquest tio està mort. Que s'ha de posar la poli allà, no? A dir, bueno, no, aquest ja no es connectarà més perquè està mort. Jo estic pensant que això de la mort és... Al final la mort és absència de vida. Si el tio deixa d'interactuar ja està mort per tu en termes pràctics. La notícia de la seva mort és el teu topall, el topall que tens tu com a individu amb el misteri de la mort, però no amb la mort d'aquesta persona dins d'internet. Per què? Perquè si aquesta persona deixa d'interactuar ja està morta per tu, però si et diuen que ha mort, tu t'estàs enfrontant amb el misteri de la mort, que és una cosa que t'immiscueix a tu mateix. Això em fa pensar en una tonteria que pensava quan era adolescent. Quan tens una nòvia o un nòvio i talleu molt xungament i no parlareu mai més, aquella persona ja ha mort per tu. Hòstia, sí?
Clar, però el tema és que tu saps que segueix viva aquella persona. Però ja ha mort, no la veuràs mai més, no Clar, parlaràs mai més. però Molt en contra, igual, d'aquesta forma de viure... Ja sé que tu també. És una pregunta molt absurda d'adolescent. Oh, si ja et desapareix, és com, en termes pràctics, està mort. Hi ha una llauna, sí. Més birra? Sí, vale. Si voleu tots. Sí. És una pregunta molt estúpida d'adolescent, però que em fa pensar en que, clar, si tu mai has conegut aquesta persona i per tu és tan sols una interacció en el món d'internet, la notícia de la seva mort al final el que et fa és precisament tornar a aquesta realitat del cos, de la finitud, que no existeix a internet. Perquè a internet només existeix l'absència d'interacció, l'absència de vida, que no és un problema. És que aquesta persona ja no juga més. Quin és el problema? Allò que et fa tornar al cos, aquell retorn al cos, aquella caiguda al cos, allò que et sostreu de la virtualitat i et torna a la realitat. I això em sembla molt interessant, com la notícia de la mort és també la notícia de que tu tens cos, de que tu no estàs dins de la virtualitat. al final seria com una segona mort. Correcte. Una O segona. sigui, haurien d'haver-hi sempre dos morts en lo virtual, que també es podria aplicar en el cas del que dius tu, del nòvio o la nòvia, tal. Quan t'enteres al cap de 20 anys, no? Pues que aquella persona que per tu ja havia mort, ha mort. No? Pues ha mort com per una segona vegada i tal. No? Sí. Que seria en el cas de lo virtual. Bueno, en fi. Ha mort el Xavi Gallemi? Ha mort Comtessa Pardo. Ha mort algú... Sí, Xavi Pardo, algú dels dos és l'assassí, algú està involucrat en algun crim, volem drama. Hi ha crim o no hi ha crim? De quin personatge anàvem a parlar avui? Almenys d'un. Anàvem a parlar... Bueno, un d'ells era David Blaine. David Blaine. És un mag anglès que l'Albert va ficar el nom i va sortir a És anglès? l'últim podcast. És anglès, d'Inglaterra, de UK. No. Sí. Sí? És que sembla estadounidenc, no? Sí. Pel rotllo show que es porta. Jo dic que no, però... Crec que el seu mercat és a l'americà. Ojo, en Wikipedia. No, és que he fet un Wikipedia i és de New York. És de New York. Pues demano disculpes, és de New York. David Blaine. Ara, pot ser, crec que és fill d'emigrants, tal... A veure, no sé, sí. Hem dit que el Nostradamus segons és Wikipedia, Sí, és de sí, Nova sí. York, però sí. Bueno, David Blaine és un supermag. Però He sí, vist és coses molt rares i seves. és un fakir, també, és un il·lusionista, és un mag que recupera la màgia de Houdini, per exemple, o d'aquesta gent de fa tants anys, els primers mags, que eren molt més físics, i ho barreja també doncs, des de fer, per exemple, un joc de cartes fins a enterrar-se viu o fins a empassar-se coses i tornar-les a treure, que són coses molt físiques. Posar el i cos molt al límit. Clar, ell ho explicava, que té també un podcast molt interessant, explicava que li agradava la idea de fer servir el seu cos com un truc de màgia, no? Com un element, en comptes de fer servir cartes o daus, tal, doncs faig servir el meu cos. I això, i per això sí, és molt curiós. Com a concepte és bestial. De fet, jo vaig escoltar ella explicant a Joe Rogan, en aquest podcast americà, explicant la dedicació que un mag tenia que entregar a la seva obra. És a dir, fins a quin punt, i aquesta era la gran pregunta, no? Mereixia la pena viure o entregar-se sent un mag. De fet, hi ha aquesta vinculació sempre amb la màgia, amb l'esotèric, no? La màgia amb lo fosc, amb l'espiritual. Perquè és una entrega, que no és el fet de tenir unes hores laborals que treballar, és el fet de ser. És una categoria d'existir molt curiosa, de sempre veure aquelles possibilitats perdudes a la realitat i intentar-les, posar-les en un ordre i comissariades d'una manera per deconstruir i il·lusionar a una gent que vol ser crèdula però no pot. I la màgia, sense aquesta expectació, perquè no només és el mag, sinó no hi ha mag sense el públic, però el públic que va molt més enllà de lo
artístic, no? Perquè un públic, o sigui, una persona activa un quadre, un públic artístic, una persona que s'enfronta a una obra d'art, és una persona que fica un interrogant, no? Que li pregunta a aquella obra d'art, li pregunta a aquella obra d'art, i aquella obra d'art, doncs, simbòlicament o estèticament obre un ventall de possibilitats i la persona, aquesta persona que ha proposat aquesta pregunta, doncs indaga, explora, no? Es mou en els paràmetres que la mateixa obra d'art obre. Però un mag és diferent, jo crec que va molt més enllà, perquè no només hi ha aquesta pregunta, sinó que el mag respon, i respon de manera directa, de manera deconstruïda, de manera especial, i no em surt la paraula, de manera màgica. És que aquí és on vull arribar, que és tan simbòlic el món de la màgia que li manquen paraules, li manquen definicions, li manquen conceptes, i ara mateix em vull explicar i no puc, perquè arriba a un extrem de ficar la realitat que nosaltres coneixem i els constructes mentals que tenim, els gira i no la volta a la truita, i no em surten les paraules, realment no. I David Blaine no és un mag que no només té moltes vistes a YouTube o no només té moltes vistes a Netflix, sinó que és un mag que realment entrega en la vida aquesta mena de... No sé com dir-ho, no sé si algú em pot ajudar. Bueno, bàsicament, crec que ell ho diu en algun moment també, que és com fer que la gent es quedi bocabadada, saps? Que això al final fer que tothom es quedi bocabadat, des d'un nen que li fa un truc de màgia pel carrer fins a Jeff Bezos, per exemple, o a molts actors i actrius famosos. Arnold Schwarzenegger. També, sí, no sé. Però has de tindre molt catat la realitat a la que vius, has de tindre molt catat com la gent pensa, La psicologia del mag, no? També, moltes com la coses. gent associa, i el truc de màgia no només és el truc de màgia, o sigui, David Blaine en aquest cas no només és ell movent les cartes d'aquella manera en què ho fa, que té els ulls, té les mans curtides de moure cartes, de fet és tot un art el fet de moure aquelles cartes d'aquella manera, sinó que el truc no només és el truc, és tot el que hi ha darrere, és la proxèmia, la distància que tens amb qui t'està escoltant, és el to de veu, és dirigir l'atenció del teu públic cap a un lloc, és jugar amb aquest interrogant que et cedeix al públic. El públic et pregunta, s'exposa a tu, ofereix-me, li diu al mag, i el mag juga amb aquesta innocència. Però alhora aquesta innocència del públic no és tan innocent, perquè el públic va allà a ser mentit i accepta que hi ha mentida. És que no sé com dir-ho. Si això, sí, és que m'ha agradat molt, Nacho, una frase que has dit abans, ara ja se m'ha anat perquè ja m'he perdut, però abans he pensat, recupero perquè m'ha agradat molt com ho has dit. El símbol. Que volem creure però no podem, i que el mag en el fons és que és un esforç, el del mag, i jo crec que en això sí que connecta amb tots els artistes en general. El que passa és que el mag té una cosa molt especial. D'entrada és que no se'l sol considerar artista en aquesta forma pura, per dir-ho així, i alhora és que en cert sentit ho és més, o ho és de forma més explícita, no? Que va directament a l'últim intent de l'art, que és el de la màgia, i que en el fons, connectant amb tot el que hem parlat abans, no deixa de ser una aposta per la realitat, és a dir, per la capacitat de la pròpia realitat de ser ficcional i de deixar bocabadat, com deies, a tothom. I en el mag hi ha aquesta vocació constant d'aconseguir fer allò, i molts dirien, en el que fracassen a vegades les religions, o han fracassat, i és el que l'art a vegades recull aquest testimoni, de fer-te creure, tot i que volem creure i és impossible, no? I m'ha vingut també una frase de Borges molt maca per definir el teatre, que diu, el teatro, algo así, parafraseando mucho, pero es ese arte en el que unos actores fingen ser otras personas y un público finge que se lo cree. I que és molt fonamental la participació del públic com a... Jo haig de fer l'esforç faig veure que m'ho crec, estic actuant també. Però, tot i així, acaba tenint un efecte, com si fos real. És a dir, a la màgia tots sabem que hi ha un truc, però quan estàs allà depèn de la gent. Però a mi em fascina molt el caràcter que jo no el tinc en aquest grau i m'encantaria d'aquesta gent que hi entra molt a la màgia quan hi entra. Que és capaç de... Sap que és un truc, però està flipant tota l'estona, no? I em sembla preciós, no sé com... I hi ha una cosa que David Blaine que encara ho porta com més al límit, que
perquè no només fa trucs que dius, vale, això és un truc, sinó que fa coses que dius, és que això no és un truc. És increïble. Simplement és increïble. Sí. Com, per exemple, hi ha bueno, n'hi ha molts, no? Però un molt evident, un truc que li fa en el Ricky Gervais, que és un còmic que sempre pues, té un perfil com molt realista, només em crec el que veig, tal, i el tio, el David Blaine, comença a posar-se un punxó pel braç, no? Sense que surti sang, sense fer-se cap ferida ni res, no? Una punxa molt afilada, se'l comença a posar, no? Des d'aquí fins aquí, no? Se'l comença a treure per l'altre lloc. Atravessa el braç. Atravessa el braç sense cap ferida, sense cap lloc. I el tio, després, no, clar, és que i es veu el Ricky Gervais com és que és veritat però no és un truc i clar, està superbloquejat i és que no pot ser simplement perquè és veritat, el braç, t'acabes de travessar el braç i clar, el tio ha trobat un punt exacte, no? Pues per on es pot travessar el braç sense fer-se una ferida i tal i que després no li quedi ferida. Això és un truc o no és un truc? Home, és un truc en el sentit, no? Però no hi ha truc. Que home, que és un truc que sorprens a tothom, però no hi ha truc de màgia clàssic, no? I amb això David Blaine té moltes coses, no? Com el de per exemple, d'agafar molts globus i fer com el de la pel·li d'Up, no? Que se'n va cap a dalt i ja està. Això és un truc? Home, no. Però et quedes amb tothom. És un acte. És un acte, sí. Una acció. A mi m'agrada, de tot el que dieu, el que m'agrada molt és aquesta idea, no?, de que s'ha de fer allò... M'he perdut molt fort. Estaves entrant molt emocionat. A mi m'agrada molt això de... Bueno, soc fan, no? Pots dir, soc molt... Tot això que s'està comentant, soc molt fan. Ai, sí. Però està molt bé, perquè tenies aquesta actitud de donar suport gratuïtament. T'era igual en quina direcció. Has entrat con todo al ruedo i jo vengo aquí a follar. Ja te'n recordaràs, si no. Bueno, s'ha de dir també que David Blaine, ficant el cos al límit, ha volgut ser la persona que més aguante resistència ha tingut sota l'aigua. Sota l'aigua. Ha estat 17 minuts i 2 segons sota l'aigua. A pelo. De fet, ho va intentar uns quants cops i ell està acostumat mentalment al blackout, és a dir, que el teu cap es quedi sense oxigen. A controlar això, no? És a dir, està acostumat a saber quan vindrà. A controlar aquesta inconsciència, perquè és un... Llavors ja sap amb qui juntar-se, sap els protocols que ha de fer, i també hi ha un punt de fiar-se del teu equip, fiar-se del teu truc, del que pugui haver darrere, fins a un extrem límit d'aquest tio, això, el cap es desconnecta de la realitat, es desmaia i llavors per explorar el límit ha de caure's de la taula per explorar el límit, no? Per caminar per la corda t'has de caure. I bueno, el tema de Black Ops fa super sèrio. Qui hagi estat a una piscina jugant de nens, ofegant-se mútuament con l'hermano i s'ha ofegat una mica, s'ha espantat moltíssim. Imagina't que sense oxigen o que t'entra aigua no pel pulmó sinó que realment et quedi sense oxigen, espanta moltíssim. Espanta molt. Jo pensava que moria un cop que jugant amb el meu germà m'estava jugant a ofegar, però això que en aquest moment ja no et pots comunicar, ja no pots dir, vale, estoy entrando en pánico. Yeah. Pero que estoy jugando, l'altre está, se le ha ido la pinza y si es especialmente violento, pues está ahí ahogándote y ya está. Jo pensava, bueno, pues me muero, qué sé yo, és que no es pot fer res més, ja no em puc comunicar, mocar els braços, però és molt angoixant. I encara em quedarien 10 minuts de vida, però jo en 10 segons ja estava en plan, voy a morir. És tot lo mental, no?, que et prepares. Sí. De fet, nosaltres estem aquí bevent aigua, bueno, no és aigua, he dit aigua per ser prudent, però estem aquí bevent. Durant el podcast del Joe Rogan que mencionava abans, David Blaine es passa 3 quarts d'hora al podcast bevent aigua, botelles i botelles rere botelles, fins no sé si es fot 10 botelles d'aigua seguides. Sí, potser es veu com 4 litres d'aigua o alguna cosa així. Bevent tanta aigua per propiciar que dins del seu estómac pugui haver una mena d'estanque natural, una mena de... Una peixera dintre de la seva panxa, per després ell fotre's unes granotes i poder-les conservar aquí fins a un màxim de 2 hores, explica. Sí, perquè explica que a vegades, moltes vegades ha fet aquest truc, no? I llavors, si el fa, per exemple, a dalt d'un escenari, o jo què sé, vas a casa d'algú a fer el truc a casa d'uns famosos, com té molts vídeos que va a casa de tal famós, i de cop fa l'ú de la granota, doncs a casa seva ja s'ha hagut de preparar això. Correcte. I llavors porta potser 2 hores amb la granota aquí dins. Anant pel carrer, anant pel metro, bueno, el metro no, potser no, però
on sigui, tal. amb el Cabify, el tio les granotes dintre. Tal, xerres, no sé què tal, us farem truc de màgia, els hi fa un truc de màgia amb unes cartes, els fan un altre truc i de cop... Granota, que portava aquí 2 hores. I te la fica el teu còctel. Se la treu un got, no? Que ell diu que són les mateixes sempre, és a dir, no? Que les granotes no les maltracta, entre cometes, i que no moren en aquest acte, i per això es preparen molta aigua perquè hi hagi aigua a una temperatura mínimament desitjable, no, per les granotes i que aguantin allà dins. Tan a gust. A mi una cosa que sí em sap una mica de greu, no és una crítica, però de David Blaine, és que és tan apassionant, per exemple, el fet de que pugui fer, és a dir, que hagi arribat a entrenar a fer això de les granotes, per exemple, per poder fer un truc, que dius, clar, aquesta implicació del cos en la màgia, no? Un es sacrifica, ja no ho sotmet a la màgia, sinó a la pròpia implicació del cos. És a dir, al final el que és notícia, o el que ell exhibeix molts cops, és puc fer això. I per tant t'ho explico, ja t'he explicat el truc. No hi ha el misteri aquest, que ja em semblaria fascinant si aquest tio fos famós i ningú sap com, perquè enmig d'un truc a vegades, molt ben pensat a més, que vingui a cuento si has fet cartes que són granotes o alguna cosa així, que t'ha sortit 3 de corazones i treu 3 granotes de la boca. I ho deixi aquí, no? I ja està. I crec que al principi devia ser el que feia, però va arribar un punt que ell s'ha fet molt famós pel fet de saber-ho fer, explicar com ho fa, fer tot l'acte d'em fico la granota, t'ho explico, si he creat una piscina d'aigua aquí dins, la sé regurgitar, sé fer com un gest que fa aquest... S'ha de dir que ell tampoc és... Perdó. No, que tampoc és el primer en fer-ho, això, i llavors segurament ja pots saber que això es pot fer, que hi ha gent que regurgita coses, no? Digues. No, que això em fa pensar que penso la màgia en termes històrics o de ficció literària, tots segurament podem pensar en el típic llibre de 100 años de soledat, la màgia com aquell ésser exòtic que apareix i tracta la realitat, treure de la realitat coses que tu no pots treure, i mitjançant allò inexplicable, allò que tu expliques la teva realitat. Això em fa pensar en això que dèieu vosaltres, el símbol i de l'art. Necessitem allò misteriós, allò inexplicable, per poder suportar, diguéssim, la nostra realitat quotidiana, que no és així misteriosa. No sé si m'estic explicant gaire, però que em fa això que dius tu, Miquel, ara de que, clar, per el misteri, si ho expliquen, em fa pensar que clar, la màgia en una societat com als Estats Units, al final l'espectacularitat s'acaba menjant tota aquesta cosa misteriosa i bueno, que és bastant, artística. per mi és bastant símptoma del nostre temps el que sol interessar molt de la cultura del reality, no? Sol interessar molt més veure el uah, com ho fas, no? O que aquest procés del... No sé com dir-ho, saps? Que fort, no? Que Sí, no que necessàriament és dolent. No, i que segurament en algun punt, perquè tenim molt potser en ment, no?, altres corrents, potser artístiques i tal, com han anat canviant, però potser en algun moment la màgia havia d'arribar aquí, havia d'anar canviant cap aquí. I el que mola molt, també, d'aquest tio, és que realment és com el més que diuen, no? Low profile, perquè és un tio zero espectacular, que parla com amb un to supermonòton, supertranquil. I després fa com... Tal, i no és un tio, un mag que va amb capa, no? No. Un McLaren de la vida que es passeja d'aquí cap allà i tal, i coets, i no sé què. Ara parlarem de McLaren, tio. I... No, això, que és com... I ell ho deia, jo el que volia és com... I de fet, el seu primer show deia, jo volia buscar el nom més baix perfil, menys interessant, tal, que era, jo què sé, Street Magic o alguna cosa així. I realment el tio que el veu sempre... Bueno, va molt al seu perfil super calmat, De tranquis. vestit normal. Jo igual per si de cas, per això, el que volia dir que em sabia greu era que em semblava tan increïble dur les granotes, que tal, però sí entenc, i connectant amb el que deia abans l'Albert, que em sembla interessant, que aquest tio a vegades tira de que el que fa no necessàriament hi ha un truc que tu no veus, sinó que simplement és increïble, no? I això, el de les granotes, jo crec que ella també ho va saber veure, que ja és un show el fet d'explicar-ho, no? De ser fer això, i ja està. I per molt que t'ho expliqui, tu no t'ho pots creure. És a dir, em sembla increïble. A mi m'ho va explicar i vaig veure un vídeo, perquè no m'ho crec. I tot jo així veient-ho deia ok, vull dir, m'ho crec perquè ho veig, però what the fuck?
no només no m'ho creia en termes físics, sinó en termes psicològics, en quin moment algú se li ocorre. I és com, ok, fantàstic, em sembla molt bé. Però des de que hi ha aquest rebombori tecnològic, des de que la tecnologia ha arribat a les nostres vides d'aquesta manera, en la que estem vivint, i no només ara, sinó, fico l'exemple clàssico del Mago Melier, no? No sé, uns mags de l'inici del... No sé si ho estic dient bé. Als inicis del cine... M'encanta el que has fet perquè estàs barrejant els fundadors del cine en termes materials i il·lusoris. Els Lumière, que són els inventors del cinematògrafo, i a Georges Méliès, que és el del cine. Però m'encanta el terme Melier com a pare real del cine, la unificació de... Hi ha un tio, als inicis del cine hi ha un tio que es dedica a fer trucs de màgia amb els talls de la cinta. Que és Georges Méliès, per això. Que era mag i fa servir el cine com a... Sí. Perfecte, fa servir el cine. Però clar, ja portem molts anys vivint amb una tecnologia que ens permet jugar amb la percepció de la realitat en la que vivim. I llavors també té sentit que vingui un tio com David Blaine i digui deixem de jugar amb la tecnologia i anem a jugar amb la realitat. Mira, un punxó me'l tau per aquí. Toma ya, ¿no? Ya. Supera esto. És com... Sí. ¿Qué vas a hacer? Sí. A ver, saca el móvil. ¿Qué hay ahí? Jódete. De fet, explica David Blaine que ell s'inspira en altres mags, entre els quals hi ha un tio dels anys 50 o dels anys 40 que es dedica a clavar-se espases, però a nivell hardcore, vale? Però una espasa... Es passeja per l'escenari amb l'espasa clavada. Que és un tio que la va palmar... La va palmar, sí, ¿no? Por apuñalamiento voluntario. Però no era suicidio, clar, és paradòxic, això. La va palmar el primer intent, ¿no? Si només ho va fer un cop. No. Mi ídolo no es un mago que se clavaba espada, solo hizo una vez, murió... I té un nom molt conegut, i és un mag molt reconegut, i dels que més ha influenciat els mags actuals, per lo que sembla que m'explica tal com ho he entès jo. És un tio que va acabar morint, no? Va apostar per aquesta realitat, va dir, no, la tecnologia és molt fàcil jugar amb això, al final, que hi hagi truc o no, ja és secundari, ara el que importa és la teva implicació, no només mental, sinó també corporal, en tots els sentits. Com t'impliques tu? No, la tecnologia no ens importa, com t'impliques tu amb el teu propi cos, amb el que tens, amb el més bàsic, com deies tu abans, no? Pues amb el nom més bàsic, amb el perfil més baix. Amb el menys anem a crear la màxima il·lusió. Potser sigui el que més interessa mateix, també. No, que per això em volava, per part de David Blaine, i lligant amb tot el que hem parlat a l'inici d'aquest podcast, és una aposta per la realitat. És a dir, clar, potser la màgia en termes de capacitat de crear il·lusió o de fer-te jugar amb esto es verdad o mentida no pot competir amb la tecnologia, però sí que pot competir en fer coses que explícitament són reals però no et pots creure que estigui passant, no? I, bueno, no sé, em sembla molt interessant el tio de l'espasa perquè també és una mica el mateix, no? És a pelo. M'ha fet pensar en el clàssic truc de màgia d'un tio es posa dins una capsa i fa clavar moltes espases a la capsa, no? La gràcia és que tu saps que el tio, òbviament, no s'està clavant aquestes espases, però no t'ho pots creure. Dius, on està el truc? Com ho aconsegueix? Perquè tu clavis l'espasa i el tio on hi cap? Si ho fan bé, posen espases per un lloc on ja és impossible que hi càpiga, no? I m'encanta la idea d'un tio que diu no, jo fora d'una capsa em clavo una espasa literalment i sobrevisc, este és mi truco, esta és mi apuesta. I d'aquests en diu diversos també, i diversos que van perdre la vida per dedicant-se a la màgia. Per exemple, parla d'un tio que, i aquest també està al YouTube, que és un tio que ara no me'n recordo el nom, però que es posava com, jo què sé, com diversos paquets de cigarros tal, i se'ls fumava tota l'hora i després se'ls menjava i no sé què. El tio es va morir de càncer de pulmó. O d'un altre... També és un truc com a llarg plaç, com un desafio increïble, perquè tu amb l'espasa estàs jugant amb la gent, esta persona se puede morir ahora. Sí. És a dir, estàs jugant que potser és altra vegada, però tu amb lo de fumar al públic, com a molt, el dubte és... Què pot aquest tio? Aquí no abans aquest tio estava a la merda, no? Està jugant un càncer de pulmó, però ara no lo vamos a ver morir, en cualquier caso, esto no promete. El toc de màgia arriba 10 anys després, en plan, estoy bien todavía. L'entrada hauria de valdre pel show d'avui, pel dia en què mori, que puguis anar a l'hospital i fer vale, ahora sí, aquí se la ha jugado. Aquí, este és el truco. Aquí estava el truco. No, o d'un altre, que això també ho ha fet el David Blaine, tu potser ho has vist, que és un tio, això també, o sigui, algun vídeo en blanc i negre, tal, anys 50, 60, tal. Un tio que bevia molta aigua i després bevia querosè.
I llavors... Què els hi passa a la penya, Llavors, tio? doncs, treia, o sigui, que en un foc, tal, feia una flamarada, inflamava i tal, i després l'apagava amb l'aigua que tenia a sota. Però clar, aquell tio ho feia sempre, i només feia això, crec. I clar, crec que també es va morir d'alguna cosa. I el David Blaine aquest l'ha fet algun cop, però clar, va dir, em vaig quedar ja molt fotut i ja no ho vaig tornar a fer. Amb Jimmy, no sé si Jimmy Fallon o Kimmel. Sí, un d'aquests, sí. En un Jimmy ho fa, sí. Clar, perquè és un nivell que et destrossa tant a l'estómac. Que era seno, que, tio. home, veus allà el tio... Que bèstia. És a dir, el tio es fot a saco d'aigua, queroseno... Clar, i es separa, no? És com l'oli i l'aigua, no? Que es queda com separat. Primer fa una flamarada amb el queroseno, encén una bossa, no? Encén en el cas del Blaine amb el Kimmel, crec que és una paperera sencera que està cremant, i després el tio tenia tota l'aigua allà. El mateix, crec que durant... I és com una font, el tio ho va apagant. Però com treu? Té la capacitat, sí, aquesta és la seva gran capacitat, que és el mateix truc que fa servir per les granotes, que és connecta molt amb diversos podcasts. Hem tractat aquest tema, un dels nostres superherois espanyols, que és Camilo José Cela, que tenia la capacitat, i que anomenava més d'una entrevista, de tragar aigua pel cul. Clar, era com... Molaria un tio que pogués fer les dues coses, no? La trago i la trac, per tant. Clar. L'avançada, no? El mag definitiu és Camilo José Cela fit David Blaine. Home, seria un mag superinteressant de veure. Sí. No, doncs això, Blaine la capacitat és la de treure, no? Vés a saber com, però imagino que té algun tipus de múscul a l'estómac que apreta, no? L'estómac i... Hi ha un moment en el Joe Rogan aquest que diu espera, que l'estic buscant i tal. Està buscant la granota. Sí, l'està buscant, que treu aigua. De la panxa, buscant aquella cosa que s'està movent, propiciant que pugui pujar degudament per la tràquea, etc. Suposo que la granota també deu ser un animal com que s'adapta molt bé a les parets, no? Sí, es queda allà, no? Es vol quedar allà enganxada 4 grapes contra les parets. Estoy muy bien aquí. Molt bèstia. De fet, el truc de la granota es va fer molt viral quan li va fer el Dave Chappelle, que està el Dave Chappelle amb els seus amics, apareix David Blaine i no treu una granota, sinó treu unes quantes. Treu una, la penya es queda flipant. Ah, sí, que surt allà, surten molts famosos, no? Sí. I comença a treure la granota, pum, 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 pum. David ha fet altres coses, també es va ficar en una capsa de vidre, penjant en un pont, una ciutat potent. Londres. El puente aquest de Londres Tower. Que va fer una vaga de fama, ja va estar no sé quants dies sense menjar ni veure aigua. Va fer un Jesucristo. I crec que a propòsit, hi havia aquesta qüestió mística de passar un temps al desert, però ell volia fer de forma pública, i crec que són 40 dies, només bevent aigua. I es veu que la gent li tirava hamburgueses. La gent li tirava, exacte, cheeseburgers. Sí, o de quedar-se, posar-se amb tot recobert de gel, que es va quedar no sé quants dies allà també. Superant un altre rècord. Es veu que hi ha algun tio i ho havia fet abans també. Mola crear la possibilitat d'un rècord, no? Sí. Com el tio que aguanta més en una piscina de formigues. Inventar el propi rècord i aviam qui aguanta més. Hi ha altres que no els voldrà fer ningú. O sigui, tu demostres davant 40 persones que pots atravessar amb una espasa i no palmar-la. Fico el cas d'aquest altre mag del qual parlava David Blaine. Si tu demostres, da igual el mag que sigui, que algú que aparentment no és possible, però tu demostres que ho pots ser davant 40 persones, i aquestes 40 persones entenen que això pot passar i creuen en això, aquesta mentida, aquest truc passa a ser veritat. És a dir, té el mag la capacitat de crear una certesa? Té el mag la capacitat de crear una veritat? Una relació que es creia trencada de fets, causa-efecte? Té el mag la capacitat de fer-les certeres, verdaderes? Si més d'un, en aquest cas aquest públic d'un gran teatre, no? En un espectacle de màgia, es creu un truc, aquest truc passa a ser veritat i deixa de ser una mentida. Tot i així el públic sap que és una mentida. Llavors aquesta línia és la interessant i és la que torno a prendre aquest fil. Llavors la pregunta és, en altres rituals religiosos, místics, sagrats, si hi ha una persona, un xaman, una persona com un mag, no? Que diu estar entre el límit entre lo ficcional i lo real, si hi ha algú que davant d'un públic en un context religiós diu haver creuat d'un lloc a un altre o està transformant una cosa en una altra, això passa a ser veritat o no? Tot i que la gent pensi que és mentida.
Home, Que la gent Clar, sàpiga la gran que és pregunta, mentida. si tothom pensa que és mentida, el joc relativista ja ni funciona. És a dir, llavors, podries dir, és veritat en la mesura en què, clar, hi ha una massa de gent que ho creu i, per tant, té un efecte sobre la realitat, llavors funciona. Però si absolutament ningú s'ho creu... Però dintre del món... La- Sí, perdó, digues. Digues. No, que en el món, que dintre del context espiritual pots dir, no, és que espiritualment, sobrenaturalment, això és veritat. Ah, bé. Ara, o sigui, es crea aquesta dicotomia entre lo espiritual i lo real i lo natural per poder mantindre un joc simbòlic en un context que està desvinculat del mateix. Juma. No, que la realitat no sempre funciona en termes sensorials o empírics, i la realitat pues, en un context pues, religiós i litúrgic es construeix més enllà de l'empíric, i per tant i el temps no té un sentit lineal, sinó que allò que està projectant aquest senyor amb el que diu pues, està succeint en un espai temporal que no té a veure amb el d'aquí, per tant sí que està succeint i s'està renovant llavors. I això em feia pensar... Estàs parlant específicament de l'Eucaristia, no, crec? No. Sí, però Vull dir- de tot. Podria ser... Clar, l'Eucaristia és el que hem Vull dir, amat perquè el discurs, nosaltres, la forma en què es donava el discurs... però al final totes les religions funcionen de la mateixa forma. Quan hi ha l'experiència religiosa del xaman o de qui sigui, el temps s'està passant en una altra ordre i allò es renova i està passant l'ordre sobrenatural. I això em feia pensant en el que parlàvem abans de la virtualitat, i que tu has plantejat mig en broma, però que es pot plantejar d'aquesta forma, almenys en termes analítics, de que en la virtualitat, si són els eremites del nostre temps, evidentment no estarem d'acord perquè hi ha factors que no estem considerant, però clar, allà el temps està passant d'una forma diferent i la veritat s'està revelant en un temps que és present, que és omnipresent, que està més enllà de la temporalitat lineal, i això, la veritat hi és present constantment i se superposa a la realitat tangible del temps espaciotemporal, diguéssim. Bueno, Però Juma, quan deies això de la sobreposició de linealitat temporal, és a dir, quan parlaves de que el temps podia tindre altres formes, no? De que donar-li una linealitat, en el fons, és una reducció humana d'algú tan bèstia i potent i d'aquesta categoria que anomenem temps. Recordo quan estava en un lloc remot del tròpic, concretament per Àfrica, recordo pel matí despertar-me a l'hora d'esmorzar i comentar amb els qui eren els meus companys de casa, una família africana, comentar els nostres somnis. Concretament era per una zona del sud-est de Camerún. Recordo que comentaven els somnis i em va dir la persona, el cap de la casa, no? El pare de la família i la mare de la família també estava allà, em van comentar-nos que quan tu dorms, és que se'm va quedar marcat i és que no m'ho podia creure. T'ho juro, hi havia un punt m'explicaven l'hora d'esmorzar, jo m'aixeco, em dutxo amb un cubo d'aigua, etc. com puc, estic esmorzant amb ells i em diuen no, és que quan tu dorms l'ànima surt del cos, i com l'ànima surt del cos, surt d'aquesta categoria lineal i corruptible i es deslliga l'ànima del temps i viatja al passat, viatja al futur, i és per això que tot el que veus té un punt de passat, té un punt de present i té un punt de futur, i és per això que té aquest acte pur, no? Això copsa un somni d'alguna manera, el qui ets i el qui seràs, i en definitiva copsa en tant que sobrenaturalment et pots arribar a percebre des d'un somni d'una manera, però això, molt simbòlica, molt concreta, molt aparentment boja. I no és la màgia també com una forma de fer això, però la forma secular, o fins i tot l'espectacularitat no és sinó aquesta, dintre de les eines que tenim avui, pues, la forma que tenim d'exposar la realitat al límit, i per tant d'estar vivint un temps excepcional quan estàs comprovant això que està passant, que és increïble. Estan passant moltes més coses a les que el temps és capaç de suportar. M'estic fumant aquí un porro increïble. No t'has fumat un porro, però clar, nosaltres hem de viure al final en una societat. Ara tiraré per lo judicial, i llavors aquí trobo faltar el Xavier Gaimí, que és la gran absència avui, que és una persona que que porta la frivolitat. El Xavi Gaimí, per cert, Està a punt d'arribar. Està a punt d'arribar. Ens ha dit alguna cosa? No, però ho he notat. Has notat una presència propera? Sí. Val. No, que deia que hi ha tants mons, tantes capes,
tantes lectures i percepcions que ens hem d'aclarar per viure i compartir a una societat. Llavors sempre ha sigut el xaman que ha ficat a nivell tradicional, potser, o a nivell popular, sempre hi ha hagut una persona que es movia en la màgia, es movia en aquest espai entre lo ficcional o lo virtual o lo simbòlic i lo real. Aquesta persona podia i tenia una autoritat, i té una autoritat a l'hora de ficar normes i a l'hora de crear uns constructes de convivència. Ara bé, davant de tantes capes i tantes percepcions, hem creat la societat occidental un mag, un ente que està entremig d'aquestes realitats buscant una convivència, que és l'Estado. Pensava en dir Santiago Abascal. No, l'Estado per crear unes lleis i unes normes de convivència. Sent l'Estado quasi una forma simbòlica de donar una lectura transcendent a la idea de poble, de col·lectivitat. No sé si em podeu seguir o no aquí. No, sí, Interessant. planteja una cosa molt interessant això respecte a la relació entre la gent que viu a internet, tornant a potser el gran tema d'aquest podcast, i la política, és a dir, l'Estat. Quina relació d'aquesta gent és a dir, si tu no participes del món real, si els diners que estàs generant, per exemple, els generes a través d'internet, amb empreses, el que sigui, que potser ja no tenen ni espai físic, hauran d'estar jurídicament inscrites a algun país, però quina relació tens amb l'Estat si no participes del món real que regula l'Estat? I això és un tema que jo crec que es comenta poc en el sentit de poca transparència, però que segur es pensa molt entre els estats i institucions. Som conscients que d'aquí 20 anys encara més part de la vida de la gent, o més gent, tota la seva vida serà al voltant d'internet, moltes d'aquestes coses se'ns escapen als estats, als que en teoria estem encarregats de gestionar que tot funcioni, no? Si anem a ser una mica ingenus i acceptar que l'estat està pensat perquè tot vagi bé, doncs que els que tenim aquesta feina, no? Com entrem en aquest món que ara mateix per molta gent és encara més important que el real o que el material, i això s'encarna en un debat molt actual, molt present, que és el tema dels youtubers i els youtubers que se'n van a Andorra, que és a dir, la meva feina és internet, el meu públic està a internet, clar, són d'aquí, però tal, i pues, com haig de pagar, per què haig de pagar, no? Si cobro tanta pasta, la meitat del meu sou aquí, no? Me'n vaig a Andorra. Jo, personalment, a nivell purament irracional, defenso que han de pagar el que han de pagar, i si pogués més, i si no, els hi tallem el cap, però entenc bastant els arguments on m'apassiona aquest problema, és a dir, sembla un problema real. Aquesta gent que hi ha a la seva vida al nucli d'internet, que són creadors i tal, se senten totalment, no són antipolítics, son apolítics, en el sentit que diuen, es que a mí, o sea, las movidas de las que habla el Estado, ¿qué tiene que ver con la gestión? De tant en quant els arriben coses de la Unió Europea amb tot el tema que estan gestionant el contingut, el copyright a internet, que es pot fer que no. És un temazo. Bueno, em sembla un temazo. O sigui, aquests youtubers fiquen en entredit aquesta màgica construcció i aquesta màgica devoció que li teníem a l'Estat. O sigui, aquesta idea màgica de hi ha un Estat que ens pot representar tots, la fiquen en qüestió. Ja no existeix aquest poble. On està el poble? És un problema global al que ens enfrontem d'internet, el del canvi climàtic, el del feminisme també, problemes globals, intentem resoldre'ls amb solucions locals, des de l'Estat. L'Estat-nació, Juma, funciona, Vols dir alguna cosa? s'està caient, s'està desfent, serveixen les nostres polítiques, els nostres models per resoldre aquests problemes? I per enllaçar una mica... Let me say, let me make... don't misunderstand me at this point. No, escolta'm. No, per enllaçar una mica, jo crec que l'Estat, primer partint de la concepció antropològica que estàs parlant de l'Estat, l'Estat al final és qui organitza la vida i la mort. I l'Estat, en tant que organitza la vida i la mort, no, és que... Juma el tenebrós. Qui decideix la vida? Qui decideix la vida i la mort? Lo de la vida ho tinc molt clar, però lo de la mort no ho tinc tant. Bueno, eutanàsia. Ahora el Estado, seamos conscientes de este gran problema que tenemos, el Estado no solo decide quién nace y quién no, sino que también decide quién muere. ¡El gobierno de la muerte! Porque a lo mejor estos bolcheviques que nos gobiernan, lo que quieren es que nos muramos los fachas.
És veritat, no hem comentat el tema de l'eutanàsia. Bueno, jo estic molt feliç. Per Ja està, perquè som un dels primers països d'Europa on la gent es pot morir quan li surt... Bueno, encara no del 100%, però bueno. Una cosa. Estem més a prop... No, Juma, acaba d'explicar el que vas explicar Sí. i després tinc una pregunta entre la diferència que hi ha entre l'eutanàsia i el suïcidi assistit. Perquè jo estic a favor del suïcidi assistit i no. Tinc moltes preguntes sobre el suïcidi assistit i sobre l'eutanàsia i no. Clar, vull dir, és un tema temazo. que jo crec que és potser massa extens per l'estona que ens queda de podcast. Sí, però en el nostre rotllo que podem solucionar un tema en un minut. No No li agradi que se'n vagi la merda! Podem fer no dic només d'extendre, que nosaltres en un minut amb esperant el el Xavi. cunyadisme aquest que ens portem podem resoldre aquest tema en un minut, si voleu. No, i només... Bueno, no, digues. Que algú estava dient... No, jo he fet... Està dient alguna cosa jo. Haig de reprimir aquesta pulsió de la paraula. Digues. No, ara en sèrio. No, jo crec que l'Estat avui ja no... És a dir, anem a pams. L'Estat antic, és a dir, com l'Estat al final és el monopoli de la força qui decideix on comença la vida i on comença la mort. Ja m'heu entès. Abans, amb les il·lusions que estructuren la vida estan imbricades en l'Estat, no hi havia una frontera clara, era quan els estats i la religió es ponien i per tant les il·lusions també formaven part del poder. I la màgia com a tercer eix. I la màgia com a un eix que ve de fora i que t'explica tu també. Què és el que passa avui? Que l'Estat es desvincula de les il·lusions es descentralitzen i aquí entra la virtualitat que fa que es multipliquin encara més les il·lusions. Paral·lelament a això, l'Estat va desapareixent com a il·lusió de l'Estat-nació, també va desapareixent en aquesta mesura que es descentralitzen i per tant l'Estat es va passant a ser supranacional. L'Estat ja no és Espanya, l'Estat espanyol, sinó que aquest cop és més Europa, la OTAN... Quiroluny. Com? Quiroluny. Quiroluny? Bill Gates. Quiroluny. No t'entenc, tio. Ajuda'm. La il·lusió es descentralitza. Quina és la nostra gran il·lusió ara? La il·lusió que ha creat el procés. La il·lusió en un futur idíl·lic, un locus amoenus, que és el mateix estat, no? La mateixa bazofia, però només amb nosaltres. Només amb la gent de casa. Bueno, res, perdó. Gibraltar espanyol. No, perejil. I llavors... Catalunya és el Catalunya de Tomàs. Catalunya, vale. Vale, clar. No, i en aquesta mesura ara ja m'heu fet perdre. Perdó. El que volia dir és que... Què era la teva pregunta? No, tu estaves cap al tema de... els youtubers, que al final no estan escapant de l'Estat i són el símptoma de que l'Estat precisament està triomfant. Per què? Perquè cada cop és una cosa més allunyada de les il·lusions i cada cop les controla més en el sentit que les permet i no el posen en entredit. Què està posant en entredit el youtuber? Està posant en entredit un reducte, una merda que queda una despulla de l'estat supranacional que existeix avui, que és l'estat espanyol. Però l'estat en tant que segueix organitzant la vida i la mort funciona de puta meravella. De fet, funciona com mai, i els youtubers són el símptoma de que funciona com mai, que poden anar on vulguin i pagar on vulguin els impostos i tots seguim amb les merdes il·lusions de sempre i la civilització, la vella Europa, s'està perdent i només queda que aprueben la puta eutanasia, el gobierno de la muerte. Y cuando dejas de servir... M'encanten els comunistes aquests de vieja usanza que també van en contra de l'eutanàsia. Sí, comunista carca, no? Comunista, sí. Jo estic subscrit al newsletter del Partit Comunista dels Treballadors de Catalunya i ahir ens van enviar un mail amb els arguments en contra de la llei de l'eutanàsia. T'ho juro que sí, com a cosa neoliberal de yo decido cuando muero, ¿no? Aquí no, aquí todos a una hasta que te mueras. La muerte no es un derecho. No es tu derecho. Tú a trabajar no es un derecho. Hasta los... Derecho es el trabajo, la vida digna, pero no la muerte. Tú finge que trabaja y el Estado fingirá pagarte, tranquilo. Me ha chorrado la frase, ¿no? Me ha hecho la risa del mal. És que vaig escoltar aquesta frase i em va fer molta gràcia. Em va fer molta gràcia. És tot de què d'allà, no? Un quart de 10. Un quart de 10, eh? Jo això no m'he liat. Teniu permís per acte cultural. Un quart de 10, que falta un quart d'hora per les 10. No, clar, no. Són les 9 i quart. És que jo 9 i 15. Puto lío amb el català. En català sabem que, clar, en català sempre és el que falta per la següent hora. Som així, els catalans? Som així, mirem el que ens falta. Som així, Som així perfeccionistes, eh? Sempre el marxa. Sí, no sé, hauríem de mirar. Sí, no, com només vull dir una última cosa de totes. Albert, sisplau. Hikikomori.
gràcies.